It is a pleasure. Bé, bon dia. És un plaer estar a Barcelona. És la segona vegada, perquè ja havia estat aquí per una conferència del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa a Barcelona fa 6 anys, crec. Abans hem acordat una estructura conjunta per a totes les presentacions, per tant no parlaré massa sobre aquestes estructures i ja passaré als detalls. Bé, els orígens del Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa es remunten al 99, quan es va fundar el Fòrum Europeu, i de conformitat amb la legislació d'ONGs europees i la llei europea. No va ser per accident. Com sabeu, el moviment de justícia restaurativa té vincles molt forts amb l'àmbit acadèmic de sempre, i si pensem, per exemple, en els anys 70, en què hi va haver un impuls molt important de la criminologia, en Noruega, Nils Christie va publicar la seva obra sobre els conflictes de propietat, i aquest va ser el punt de partida teòric del moviment de justícia restaurativa, i també és un moviment molt enfocat a la pràctica, sempre ha tingut vincles molt forts a l'estament acadèmic, i per això es va fundar el Fòrum Europeu a la Universitat Catòlica de Lovaina, i ens hem convertit en una ONG independent, però en l'actualitat doncs ens basem en el que es va determinar a Lovaina. Des del principi, el Fòrum Europeu ha tingut una orientació molt internacional que se centra sobretot a Europa, però no està restringit als estats membres de la Unió Europea. Des del principi, el nostre àmbit d'interès era el Consell d'Europa, i això realment vol dir que Europa, bé, vol dir Europa en la seva totalitat, i també els vincles, la influència van més enllà de la Unió Europea i més enllà del Consell d'Europa i més enllà d'Europa. L'objectiu principal del Fòrum Europeu consisteix en promoure la mediació entre víctimes i delinqüents i altres pràctiques restauratives, el seu desenvolupament i el seu establiment, i per això hem fet grans esforços realment per incloure un article sobre justícia restaurativa a la nova directiva de víctimes per garantir que tindrà un punt d'anclatge legal que faci possible desenvolupar-ho més i promoure-ho més, i fins i tot a nivell més fort, a nivell europeu i a nivell pràctic. A més, és una especificitat del Fòrum Europeu que, bé, té uns membres molt mixtes. Per una banda, tenim molts membres individuals, persones vinculades a la justícia restaurativa a la seva tasca diària, també de l'estament acadèmic que intervenen a recerca de la justícia restaurativa, també encarregats de fer polítiques que els interessa aquest àmbit. Per altra banda, tenim molts membres institucionals, també grups molt diferents de membres. Per una banda, tenim organitzacions governamentals, en alguns estats, per exemple, serveis de llibertat condicional, que s'organitzen com un servei governamental. També tenim alguns ministres de justícia que s'han convertit en membres, i tenim un grup molt important d'organitzacions i institucions que són ONGs. Tenim algunes locals, regionals, i també tenim ONGs nacionals que són membres del fòrum. A més, tenim una àmplia gamma d'activitats que es porten a terme dintre del Fòrum Europeu, i aquí només esmento 4 punts clau. En primer lloc, tenim les activitats polítiques, tenim activitats orientades a la pràctica, tenim línies de recerca molt fortes a les nostres activitats, i després també tenim activitats molt clares a través de diversos sectors. Pel que fa a les activitats polítiques, per tal
d'aconseguir l'objectiu principal, que és la promoció de la justícia restaurativa, doncs volem crear conscienciació, això és molt important. I crear conscienciació vol dir crear conscienciació en l'àmbit polític, al sector polític, perquè aquesta és la instància, o són les instàncies que tenen la primera responsabilitat per tal de donar espai a la pràctica i així oferir mediació entre víctimes i delinqüents i altres serveis de justícia restaurativa. Això també és important des d'una perspectiva comparativa i això vol dir proporcionar informació relacionada amb els països, perquè una de les característiques addicionals de la justícia restaurativa a nivell local és que tenim pràctiques molt diferents que s'han establert a tota Europa i des d'una perspectiva comparativa és molt interessant comparar aquestes iniciatives diferents i també avaluar quins són els avantatges, quins avantatges hi ha en un instrument específic i pel que fa a l'àmbit d'activitats, una vegada més es situa en diferents nivells europeus però també a nivell nacional. Per tant, realment és una promoció d'una justícia restaurativa eficaç que vol dir donar-li el millor espai possible perquè es desenvolupi el sistema nacional, els sistemes de justícia criminal nacional. Aquest ha de ser l'objectiu final, perquè aquesta és l'àrea en què es faran les coses, en què haurien de fer-se les coses a la pràctica. I després tenim activitats orientades a la pràctica que inclouen sobretot formació per als que treballen en justícia restaurativa. Tenim diferents estàndards establerts a la Unió Europea, també tenim diferents models de justícia restaurativa i és molt important que els que treballen en aquest àmbit aprenguin dels altres en aquest àmbit d'experiència tan ampli. A més, això té molta importància des de la perspectiva europea. Si pensem, per exemple, en els casos criminals transnacionals, en què també pot ser important, per exemple, si tenim un cas criminal transnacional, doncs on es pot aplicar la justícia restaurativa, si per exemple tenim dos països en què l'accessibilitat a la justícia restaurativa és molt diferent, i al final de la meva presentació comentaré aquest punt, i també tenim una activitat regular del fòrum, que són les escoles d'estiu. Tenim escoles d'estiu bianuals que es porten a terme a diferents llocs d'Europa. Aquest any es farà a Viena. I una de les activitats principals és efectuar recerca. Per una banda, la justificació per a això és proporcionar la base per a política criminal basada en l'evidència. La promoció de la justícia restaurativa només pot tenir èxit si tenim clara evidència empírica dels seus avantatges. Això és molt important per tal de convèncer, en particular al nivell polític i l'àmbit polític. I per altra banda, he d'admetre que també fem projectes comuns o de recerca europea que aporten molts ingressos al fòrum, sobretot si el fòrum promou projectes de recerca específics i després donaré una perspectiva dels nostres projectes i activitats recents i també la provisió i la informació sobre dades de recerca d'altres projectes de recerca que s'han portat a terme per institucions de recerca, per universitats, a totes parts del món. També és important per a nosaltres i el fòrum també proporciona aquesta informació a través de la pàgina web. I després també tenim activitats que inclouen conferències internacionals. Tenim una gran conferència bianual que es convoca de forma regular a Europa i tenim també molts serveis per als membres que no són tan interessants per a vosaltres, per ara. El que és molt important des de la nostra perspectiva, i això també justifica
Les activitats a la plataforma de justícia criminal són els forts vincles de la justícia restaurativa i també dels serveis de justícia restaurativa de forma diària amb altres serveis. En primer lloc, els serveis per a víctimes. És molt important tenir una cooperació estreta entre serveis de víctimes, per una banda, i serveis de justícia restaurativa, per altra, perquè els serveis de les víctimes són els que tenen la primera responsabilitat d'informar les víctimes sobre les possibilitats i els possibles avantatges i també la disponibilitat de justícia restaurativa, de serveis de justícia restaurativa en els casos concrets i en les situacions específiques. Fa una dècada encara podíem veure algunes objeccions de les àrees dels serveis de víctimes envers els serveis de justícia restaurativa, però crec que en aquest temps hem arribat a una cooperació molt estreta i jo sempre esmento l'atenció que teníem a Alemanya fins fa 10 anys. L'organització de víctimes més important en Alemanya era el Weiserling, que encara tenia algunes objeccions contra la justícia restaurativa i fa 10 anys van canviar la seva Constitució i des de llavors forma part de la seva Constitució que la promoció de la justícia restaurativa sigui quelcom interessant per a les víctimes, per tant això és molt important. Sempre hi ha forts vincles i han estat forts amb els serveis de llibertat condicional, per exemple a Alemanya, d'on vinc jo, la situació ha estat la mateixa a Àustria, els serveis de llibertat condicional o els funcionaris de condicional eren les primeres instàncies que implementaven serveis de justícia restaurativa als nostres països i especialment mediació entre víctimes i delinqüents. I això és molt important per a tots els casos de mediació entre víctimes i delinqüents que es porten a terme en la fase després de que aquestes persones hagin estat a la presó. Aquí el vincle és el més fort i especialment per Alemanya tenim el Servei de Llibertat Condicional d'Alemanya que financia i proporciona l'espai i el lloc per tenir una oficina de serveis per a mediació entre víctimes i delinqüents. Per tant, és un vincle molt clar que tenim a Alemanya entre les organitzacions i després hi ha vincles amb els serveis de presons que cada cop tenen més importància en els darrers anys des de que hi ha hagut justícia restaurativa a les presons que s'han convertit en un tema important almenys a alguns dels estats membres europeus. I ara, per donar una breu idea sobre la nostra recerca i activitats, no entraré en massa detall, només vull mostrar alguns dels temes que hem analitzat. Tenim activitats de recerca que sempre s'han centrat clarament en la recerca avaluativa, però també, com podem veure, a una de les àrees de projectes tenim també models de formació d'aspectes pràctics per a professionals que han tingut un paper molt important i també la formació per crear consensació entre l'estament judicial, doncs això ha estat molt important, ha estat un punt molt important. També hi ha altres models de justícia restaurativa com la conferenciació, que ha estat el tema d'un altre projecte, i un projecte que s'hauria d'esmentar és el darrer de la llista, que són les víctimes i la justícia restaurativa. Això ha estat promogut per la Comissió Europea, que sempre ha volgut reforçar els vincles entre la victimologia i les organitzacions de víctimes, per una banda, i la justícia restaurativa, per altra. Un dels projectes actuals que s'està portant a terme té a veure amb l'accessibilitat i la justícia restaurativa i, per donar una breu idea del que passa en aquest projecte, veiem que té a veure amb una gran contradicció que tenim en el camp de la justícia restaurativa. Per una banda, tothom promou els grans avantatges que pot aportar la justícia restaurativa a les víctimes. Per altra banda, la víctima no és autònoma, no és realment autònoma quan tria aquestes oportunitats,
perquè el sistema de justícia criminal és el guardià o el que controla l'accés. En molts sistemes, el fiscal públic decideix sobre la base de la informació relacionada amb el delinqüent que té el cas, si aquest cas es deriva a la justícia restaurativa o no. I això, aquesta preselecció per als fiscals públics és un gran obstacle per a proporcionar fins i tot l'opció d'accessibilitat per a les víctimes. I després tenim un projecte més gran en el context del 7è programa Marc a la Unió Europea, que bé, no puc esmentar en detall per falta de temps. A part de realitzar els seus propis projectes de recerca, el Fòrum Europeu sempre participa a projectes de recerca que s'han realitzat, que han realitzat altres, i també tenim alguns projectes de recerca ara en curs. Quin és l'impacte de la justícia restaurativa per a les víctimes? Com ja he dit, tenim aquests forts vincles entre els dos moviments. La justícia restaurativa no existiria sense la importància creixent i el moviment d'èxit internacional de les víctimes. Els dos tenen les mateixes direccions, perdó, i això es podria fer visible sobre la base de les quatre R's de la justícia restaurativa: repersonalització, representació i participació, reparació i restauració i reintegració. Tots aquests objectius diferents tenen la mateixa importància per a les víctimes i també per als delinqüents. I aquesta és la importància específica de la justícia restaurativa. I la justícia restaurativa té rellevància per a totes classes d'esdeveniments de victimització, no només victimització individual o crims individuals. La justícia restaurativa també té una gran significació i una gran importància pel que fa a la victimització col·lectiva després, per exemple, de guerres civils, en societats postconflicte, en què el sistema de justícia criminal tradicional molt aviat arriba als seus límits i la justícia restaurativa pot anar més enllà de les possibilitats que ofereix el sistema tradicional de justícia criminal. Hi ha algunes noves idees, també iniciatives, que sempre estan a l'agenda i que són importants pel que fa a la plataforma de justícia criminal, que per una banda vol dir que sempre hem de ser conscients de com reforçar les nostres estratègies de comunicació, crear conscienciació pels diferents objectius de l'organització i per als objectius conjunts de la plataforma de justícia criminal. Estratègies de finançament també són sempre un problema, no només per al Fòrum Europeu de Justícia Restaurativa, suposo, sinó per a les altres organitzacions, perquè les ONGs europees s'enfronten a un hàndicap extra. Jo sempre dic que, en certa manera, estem entre dues cadires, perquè, per una banda, no només hauríem de dependre de fonts financeres que vinguin de la Unió Europea, perquè això crea dependències, per suposat, i, per altra banda, no som tan atractius per als finançadors nacionals. Per tant, això és cert per als governs nacionals, que sempre estan dient que s'haurien de buscar fons europeus, i per altra banda també pels fons privats, les empreses nacionals, doncs aquestes volen finançar i donar suport a organitzacions nacionals, però no tant les ONGs europees. Aquest és un problema que sempre es planteja. I ara la nostra prioritat a l'agenda és la implementació de la directiva de víctimes. Això té dos objectius diferents i dos enfocaments diferents. Per una banda, aquí tenim la legislació domèstica. Això és el que hi ha a l'agenda que tenim ara, doncs com implementar la directiva de la millor manera als estats membres. Però, per altra banda, des d'una perspectiva europea,
sempre hem de tenir en compte i sempre hem de ser conscients que la implementació als estats membres al final crea condicions iguals per a les víctimes, els delinqüents i els ciutadans de tota Europa entre els diferents estats membres i desenvolupar noves idees i conceptes per a recerca futura, per a projectes, doncs això ens porta a buscar socis per al futur, que és quelcom que sempre està a l'agenda. I he preparat algunes diapositives sobre la nova directiva sobre víctimes, no entraré en detall, això ho podem comentar més detall a la tarda, però aquí tenim algunes diapositives per a aquells que no hagin pogut fins ara veure més detingudament la directiva sobre víctimes, en particular pel que fa a justícia restaurativa. Doncs trobem una definició sobre justícia restaurativa a l'article 2. Aquesta definició més o menys és la mateixa que es proporciona també els instruments relacionats al Consell d'Europa i sobretot la recomanació del 99 sobre mediació en qüestions penals. I això pel que fa a definició vol dir que realment ara tenim una definició uniforme sobre justícia restaurativa a tota Europa. Després tenim una disposició addicional sobre justícia restaurativa a la directiva, que és l'article 12, té el títol de dret a salvaguardes i en el context de justícia restaurativa dels serveis, si resumim les dues primeres frases, això ens dona una nova perspectiva important de la justícia restaurativa a Europa, perquè la directiva recull que els estats membres han d'adoptar mesures per a garantir que les víctimes que participin en processos de justícia restaurativa tinguin accés a serveis justos i competents d'aquesta justícia. Això és un pas endavant molt significatiu, perquè ara qualsevol víctima europea realment té un dret individual a triar la justícia restaurativa si està disponible als estats membres. Em saltaré les següents diapositives i esmentaré breument una certa carència que podem trobar en aquest article 12, que és el paràgraf 2, perquè el paràgraf 2 doncs, deixa que els estats membres defineixin l'àmbit d'aplicabilitat de la justícia restaurativa. I aquest és un punt feble perquè no hi ha disposicions reals, no hi ha una norma mínima aquí i no es diu en quins casos hauria d'estar disponible per a les víctimes d'Europa, i aquest pot ser el punt de partida per noves desigualtats a tota Europa. No obstant, i sense tenir en compte aquesta formulació tan important que podem trobar a la directiva de víctimes, hem de tenir en compte que els estats membres del Consell d'Europa doncs s'aplica la recomanació del Consell d'Europa. Primer, diu que la justícia restaurativa hauria de ser un servei disponible de forma general a tots els països i també disposa que hauria d'estar disponible a totes les fases del procediment de justícia criminal. L'últim punt és destacar una mica quins són els reptes i possibles problemes per activitats conjuntes en el futur. El primer punt que voldria plantejar és que amb la nova directiva es va crear una nova divisió normativa a Europa, perquè ara, per una banda, tenim els estats membres de la Unió Europea en què les víctimes tindran un dret individual d'accés a la justícia restaurativa, mentre que als altres països europeus, als altres estats membres del Consell d'Europa, aquest dret encara no està disponible. Per tant, això crea una divisió, una bretxa a Europa. Després també tenim algunes contradiccions normatives a la directiva de la Unió Europea. Per una banda, ara tenim aquest dret individual d'accés, mentre que per altra banda encara tenim aquestes prerrogatives polítiques en què hi ha situacions en què alguns
estats membres pensen que la justícia restaurativa és una solució adequada per a alguns casos. Això és un problema específic. I després tenim diferents àrees d'aplicació. Alguns estats membres només a l'etapa abans que s'empresoni una persona doncs ho proporcionen, i altres ho proporcionen al final, després de que la persona hagi estat empresonada, després de la sentència o fins i tot al context de la presó. I la segona gran diferència, per una banda, és que tenim estats que ho han posat ara a disposició només de delinqüents juvenils, mentre que d'altres estats membre també està disponible de forma general per a delinqüents adults. I també tenim una varietat de diferents models que s'han implementat. La mediació entre víctimes i delinqüents és el que s'aplica de forma més freqüent, però tenim països que permeten conferències o cercles de pau, o tenim una situació específica a Itàlia en què la justícia restaurativa es porta a terme en el sector judicial, ho fa el jutge de pau, i tenim països específicament al Regne Unit en què es fa mediació policial, el restorative cautioning, que és una pràctica que s'implementa allí. Així que hi ha molts models diferents que s'han de comparar. I després tenim diferents normes i procediments, i un aspecte molt important en l'agenda és la coordinació amb altres sectors de serveis de justícia criminal i en aquest context particular. I quelcom que he esmentat breument és el problema de l'accessibilitat, i els serveis de justícia restaurativa, doncs només hi ha uns pocs països que ofereixen la possibilitat del que s'anomena autoderivació, que les parts mateixes poden anar al servei de mediació i demanar mediació, fins i tot si el cas no ha estat derivat oficialment per al fiscal públic o el jutge. Però això és un instrument molt important per contrarrestar aquest poder de referència que té el fiscal públic, aquesta funció que té de controlar l'accés al sistema de justícia criminal. I un tema que també tractarem quan s'implementi la directiva, en casos en què s'haurà implementat de diferents maneres, és el problema de si hi haurà un tractament igualitari per a les víctimes, en particular pel que fa a accessibilitat, o si hi haurà discriminació. La discriminació pot sorgir dintre d'una jurisdicció específica, per exemple, estats en què no tenim problemes a la capital, en ciutats grans, però sí que hi ha problemes de prestació a àrees rurals, per exemple, quan no hi ha un servei disponible. I després també tenim el perill que hi hagi desigualtats externes que apareguin si comparem les possibilitats de justícia restaurativa entre els diferents estats, si pensem en casos transnacionals, en àrees transnacionals, per exemple, en què hi ha casos delictius transnacionals que són molt freqüents, i després depèn de la manera en què els serveis de justícia restaurativa siguin accessibles, si una víctima hi podrà tenir accés o no. I aquests casos transnacionals, transfronterers, per suposat, tindran una importància específica i cridaran la nostra atenció, perquè si es veu des de la perspectiva de la Unió Europea, l'objectiu final, per suposat, hauria de ser proporcionar oportunitats equivalents o igualitàries per a tots els ciutadans a la Unió Europea. I, per suposat, la recerca sempre està a l'agenda, i també el finançament, que és un problema molt gran, i per aconseguir el nostre objectiu final, que és proporcionar un millor sistema de justícia criminal europeu. Doncs això és tot, crec que he parlat prou. Abans d'arribar al final, voldria donar les gràcies a tothom i
voldria esmentar el lloc web, que ara l'hem rellançat, és més atractiu, a finals d'any ho vam fer, i convido a qualsevol que vulgui que se'l miri, i amb això us dono les gràcies per la vostra atenció i paciència per haver-me escoltat.